per assistir una setmana més a, ai, un mes més a la sessió clínica d'experiència de pacient. Avui tindrem dues ponències. Començarem amb la Paloma Mil i la Montserrat Massó. Elles són infermeres especialistes en infermeria familiar i comunitària, responsables del programa Pacient i Cuidador Expert i membres de l'equip d'atenció integrada de la Direcció General de Planificació i Recerca en Salut del Departament de Salut. Elles ens parlaran del programa del cuidador expert, doncs quan vulgueu. Perfecte. Doncs bona tarda a tots i a totes. Un plaer estar aquí amb vosaltres compartint aquesta estoneta i gràcies a l'Observatori, no?, d'Experiència del Pacient per a convidar-nos. Nosaltres us explicarem el que és el programa Cuidador Expert Catalunya, entès com una intervenció comunitària d'aprenentatge entre iguals, que al final el que intenta és fomentar aquesta autonomia, autocura i autoresponsabilitat de les persones, no?, en aquest cas dels cuidadors. No podem començar, no?, a explicar què és el programa del Cuidador Expert Catalunya sense fer una mica un retrocés i posar en valor que fa 17 anys o 18 anys, més ben dit, va iniciar-se el programa Pacient Expert Catalunya, un programa que es va engegar l'any 2006 a l'Institut Català de la Salut amb un projecte de gestió de malalties cròniques en insuficiència cardíaca que el que pretenia era com fer partícip a la persona en el seu procés de salut. Ens vàrem emmirallar en programes, no?, d'altres característiques similars d'altres països i el que vam fer és adaptar-lo a la nostra població, no?, a la població catalana. 2006 vam començar amb insuficiència cardíaca, vam anar avançant i vam anar implementant programa del Pacient Expert Catalunya en altres problemes de salut i l'any 2011 sí que és cert que va haver-hi un tret diferencial que és que es va incorporar com una de les línies estratègiques del Pla de Salut de Catalunya dins del programa de prevenció i atenció a la cronicitat, precisament una línia, no?, que anava adreçada a això, a posar la persona, no?, en el centre, no?, poder prendre decisions de manera compartida i tot el tema de l'empoderament. Això sí que és cert que el que va permetre és que es pogués desenvolupar aquest programa a tots els proveïdors de salut amb la mateixa metodologia i amb el mateix marc avaluatiu. És cert que estava i es va poder posar en el Pla de Salut com una de les línies estratègiques precisament per l'impacte que tenia per les persones, pels professionals de la salut i també pel sistema. Però és cert que l'any 2015, potser un palet abans, una infermera del CAP de Sant Martí, que tenien molta expertesa en temes, no?, en temes de cuidadors, ens va proposar el poder fer el programa del Pacient Expert Catalunya adreçat a cuidadors. Així que vàrem engegar tota la maquinària, vam fer un grup de treball, que és el que fem sempre, per elaborar una guia, un material educatiu i un marc avaluatiu per poder engegar grups de un programa de Cuidador Expert Catalunya adreçat a cuidadors. Perquè veieu una mica, aquest programa s'enmarca actualment dins de l'estratègia 4 del Pla de Salut de Catalunya 2021-25, dins de l'estratègia 4 Palanques de Canvi Transversal, precisament en aquest eix de cultura de la salut i participació ciutadana, que no pretén res més que continuar desenvolupant aquelles estratègies i aquelles eines per reforçar la presa de decisions compartides, la qualitat de vida i l'empoderament. No només el programa del Cuidador Expert Catalunya, sinó totes aquelles estratègies o iniciatives que vagin adreçades en aquest sentit. Com a concepte, sí que és cert que el programa Cuidador Expert Catalunya no és un programa d'educació sanitària, perquè per això, no?, són les iniciatives portades o liderades pels professionals de la salut, sinó que és un programa comunitari d'aprenentatge entre iguals, que el que pretén no és una altra cosa que formar grups de 10 o 12 cuidadors, però sí que el tret característic és que qui condueix aquests grups no és un professional de la salut, sinó que és el que nosaltres anomenem el cuidador expert. Cuidador expert entès com aquella persona que té l'expertesa i la vivència de tenir cura dels altres. Que això també, no, a vegades, el d'expert genera a vegades una certa, bueno, resistència. Es basa en un entorn col·laboratiu, comunitat, professional, pacient i cuidador, que el que fomenta no és res més que la qualitat de vida i l'autocura, que el programa té una metodologia pròpia, una base de dades úniques i que el rol del professor
professional de la salut és cabdal, perquè sí que és cert que aquests professionals de la salut el que fan és identificar aquest possible cuidador expert, seleccionar-lo, formar-lo, identificar també les persones que podran fer, que podran participar en el grup i, a més, vella, no?, perquè el programa funcioni i fer el seguiment al llarg del temps. Com a objectius principals és donar suport als cuidadors. No és tant donar eines perquè aquest cuidador tingui cura de la persona, no?, dels altres, sinó que es cuidi a si mateix. I al final els objectius és això, donar suport als cuidadors en el maneig, no?, i en el tenir cura del seu familiar, millorar la seva qualitat de vida, millorar l'eficàcia també dels cuidadors en la seva cura i en la cura del seu familiar, que s'impliqui, no?, perquè a vegades sí que és cert que quan els convidem a formar part d'aquestes iniciatives, no?, sempre, bueno, o sovint diuen és que no sé si tindré temps per poder-ho fer, no? I en certa manera és que busquin aquest temps per poder-ho, per poder compartir amb els altres. Identifica el grau de sobrecàrrega i incidir en els aspectes de salut, no? Perquè sovint aquella persona que és cuidadora afecta, no?, el fet de tenir cura i la sobrecàrrega en el seu propi estat de salut. Perfecte. Com a línies, no?, del programa Cuidador Expert Catalunya, nosaltres ens adrecem a cuidadors, no?, de persones amb demències, cuidadors de persones amb malalties cròniques complexes, el que nosaltres els professionals diem pacients crònics complexes, adreçat a cuidadors amb trastorn mental sever, adreçat a cuidadors amb dany cerebral, que això ho fem a l'Institut Goodman, que aquí sí que comprimim una mica les sessions perquè són persones, no?, cuidadors que estan un temps determinat en aquest centre i també adreçat a pares i mares de nens amb processos crònics. Perfecte. Vols seguir tu, Montse? Com vulguis. Sí, segueixo? Sí, tant. Vinga, doncs. Bona tarda. Jo soc Montse Masó, companya de la Paloma i també infermera de família i comunitària. Segueixo en que el programa de cuidador expert, igual que els de pacient expert, doncs tenen una metodologia. Són 9 sessions, una sessió setmanal d'uns 90 minuts i amb 10-12 cuidadors. Cert és que últimament, depenent del cuidador expert, doncs n'hi hem posat 14. D'acord? Però bueno, no sempre pot passar. 10-12 perquè tothom pugui participar probablement és el número perfecte. Bé, gràcies. Quins són els factors claus de l'èxit? Doncs bé, nosaltres els posem en 3 columnes, els cuidadors, la comunitat i les organitzacions. En primer lloc tenim els cuidadors experts i la gent que ve a formar part dels grups. Els cuidadors experts sí que són part factor clau de l'èxit, però totes les persones que venen a fer els grups igualment, de la mateixa manera que la comunitat. El programa en un principi doncs, no es fa a dins del centre d'atenció primària o a dins de l'hospital. Intentem que es faci fora, en un centre, en un casal cívic, en una biblioteca. Hem anat a diversos, no?, a determinats llocs, perquè la comunitat no vegi solament com un lloc que es fa a l'atenció primària i en professionals sanitaris, sinó que intentem fer-ho fora. Així participa la comunitat, però també és important que hi participi el barri, líders de les comunitats o bé de les associacions. Sí? La comunitat aquí és molt important perquè el boca a boca ens podem trobar un primer programa de cuidadors experts, per exemple, en demència, que fa, doncs, poquet ens va passar, que l'any passat doncs, van venir fins a 30 i escaig persones en una sessió informativa i aquest any doncs, també venien més persones doncs, perquè, ostres, doncs, tothom que ho sabia doncs, intentava animar a la persona que podia pensar que estava en les mateixes condicions. Per altra banda, un altre factor clau de l'èxit, com no podria ser d'altra manera, són les organitzacions, els equips directius, les unitats dels hospitals, les associacions dels cuidadors i tots els responsables de salut. Seguim? Gràcies. La guia i el material educatiu del programa Cuidador Expert consta hem perdut. Montse, et perdem. Hem perdut la connexió, no? Sí. Sí? Ara? Montserrat, ara. Jo us sento. Ara sí. Hola.
Hola? Ara sí, Montse. Sí? Ah, jo és que us sentia, però us he vist congelades. Perdoneu. Us estava dient que els continguts de les sessions, no sessions tal com ha dit, de la guia i el material. La primera és qui, què, per què. En aquesta primera sessió el que fem és conèixer-nos entre tots. Lògicament comença el cuidador o la cuidadora experta, però cadascú explica un trosset d'ell fins allà on te vol explicar i fins allà on te vol participar en aquesta primera sessió. De la mateixa manera, no?, que s'explica qui som, què anem a fer i per què. A la sessió 2 es parla dels cuidadors, de la tasca de cuidar, en les tres situacions més freqüents en el procés de cuidar, i la 4, com tenir cura del familiar, que és, no?, com tenir cura del familiar, l'única en la que sí que durant les sessions, òbviament, es parla de la persona, no?, per exemple, amb demències, però fixeu-vos que les properes és estils de vida saludables, aspectes emocionals, mesures jurídiques i recursos, punts claus i comiat, en les que se centren sobretot en la cura del cuidador. D'acord? Dir que les guies i els materials educatius tenen objectius, els continguts estan consensuats. T'explica també com seria bo, doncs, que vagi fent el desenvolupament el cuidador o la cuidadora experta. Es fan també uns consells i a vegades es donen feines per fer a casa durant la sessió, com per exemple, doncs, fer una carpeta sanitària, que ensenyar-los, no?, que tinguin una carpeta sanitària per si un dia ells, doncs, no hi són, doncs, que puguin, qui sigui, doncs, tenir tota la informació de la persona cuidada a dins d'un mateix lloc. D'acord? Seguim. Perfecte. El programa de cuidador expert també té un procés, té un objectiu, una metodologia, té un procés d'avaluació. Sempre ens demanen una avaluació quantitativa, quantificar el que estem fent. En aquest cas, el que s'utilitzen són enquestes de satisfaccions dels participants, enquestes de qualitat de vida, de sobrecàrrega dels cuidadors, també perquè els cuidadors detectin també, no?, entenguin el perquè i entenguin si poden estar o no amb sobrecàrrega, de problemes de salut, de les utilitzacions dels serveis i d'implicació dels cuidadors. I en funció de cada enquesta o de cada cosa, doncs es passa un Eurocall, uns anys reduït, o bé es comptabilitza l'assistència de les sessions. Per mi l'assistència de les sessions, ho haig de dir, clar, estem parlant d'un programa durant 9 setmanes, de 90 minuts per setmana, que hi van persones, 10, 12, 14, 15 persones, cuidadores d'una altra persona. I l'assistència és molt i molt elevada. I realment és molt curiós perquè quan arriben a la sessió 9 ja s'ha acabat. Jo, quan comencem a la sessió, el primer dia els hi diem ara a gaudir-ho, perquè 9 setmanes passen volant i a la sessió 9 sempre es queden amb ganes de més. Val a dir també que la majoria dels grups segueixen, però ja segueixen sense els observadors, segueixen sense els professionals, ells mateixos, i es resolen multitud de coses. Sí, que això, doncs és una mica el top, no?, on voldríem arribar amb cadascun dels grups perquè ells mateixos es facin xarxa. Dic que aquest procés avaluatiu es passa... Perdona. No, volia afegir, Montse, en aquest sentit, no?, que comentaves de l'assistència a les sessions, que és clau, per exemple, l'horari en què es realitzen aquestes sessions, no? Perquè moltes vegades les persones, no?, deixen a la persona de qui tenen cura en el centre de dia, no?, i fins que no el deixen, a lo millor no poden assistir, que hi ha centres, no?, com Sant Martí, que en paral·lel, no?, amb el grup de cuidadors del programa, el que fan és un taller de memòria, no?, perquè les persones de qui tenen cura puguin assistir en aquest taller, o fins i tot, no?, tenim contactes amb el territori, amb la comunitat, perquè a lo millor activar un servei d'atenció a domicili o algun altre recurs a nivell comunitari, no?, a lo millor les associacions, no?, de cuidadors també ens ajuden, i això és important per garantir que aquestes persones puguin assistir, ho puguin fer amb qualitat i que després també busquin estratègies, no?, de cara a poder tenir temps lliure, no?, buscar altres alternatives, no?, en aquest sentit. Ens desperta, si m'ho permets, ens desperta idees que a vegades, moltes vegades, com a professionals i, no?, d'atenció primària d'hospital, doncs no hauríem pensat, i en la comunitat tenim molta més xarxa, no?, de la que en un primer moment estem acostumats.
Sí. Dic que aquest procés avaluatiu es fa en un inici. Aquestes enquestes es passen en un inici de programa, la sessió 1-2. També es passen a la 8-9, que vindrien a ser les finals, que és durant la intervenció, durant les 9 sessions. Però el grup torna a quedar, es torna a citar els 6 mesos sense intervenció i els 12 mesos posteriors. I, per altra banda, que, per exemple, la utilització, els registres de la utilització dels serveis es miren un any abans de començar la intervenció i es miren un any després d'haver acabat les 9 sessions i així la intervenció. I bé, que acabo d'explicar que hi ha un procés d'avaluació quantitatiu, que és el que tothom ens demana, el que passa que nosaltres ja portem molt de temps veient que, a més, el programa té un procés qualitatiu. Ja dins de la mateixa base de dades del programa, perquè el programa dins d'aquesta metodologia té una base de dades on tot això s'introdueix i després podem extreure'n la informació, al final del programa els professionals sanitaris observadors elaboren un informe amb aquells aspectes més rellevants a mantenir, a millorar i o a modificar, si hi ha hagut algun problema, coses a millorar, de quines coses estan més contents, que tenim molt clar, però és que cada vegada aquests programes de cuidadors tenen més força qualitativa, sense desmereixer la quantitativa, però la qualitativa tant per als professionals com per als cuidadors. Per què? Perquè què significa per la majoria de professionals acompanyar i fer d'observador en un grup de cuidador expert? Moltes coses, esbrinem moltíssimes coses. Jo encara em quedo sorpresa, vagi a la sessió que vagi, perquè realment aprens d'aquelles 13-15 persones, siguin cuidadors experts o de tot el grup. Aprens de que la població tenim una... Sí, què faríem sense els cuidadors? Perquè realment, doncs, en cap moment ens plantegem si ho fan bé o no ho fan bé, ho fan superbé, però el que està clar és que els hem d'intentar acompanyar i ajudar amb tot el que puguem. I si, a més, ells, com a cuidadors, veuen que posar-se a dins d'un grup, tot i l'esforç que representa, per el que deia ara la Paloma, perquè on te deixem la persona a qui hem de tenir cura, fa que no se sentin sols, que tenen... la sensació de que se senten escoltats. El que els hi passa a un li passa probablement al del costat. Aquesta sensació disminueix moltíssim les angoixes, les pors, no? Perquè a vegades també és veritat que en els diferents programes surten diferents necessitats en funció del grup. I a partir d'allà es van resolent. Llavors, doncs, bueno, dic que aquesta part qualitativa que és difícil d'explicar fins que no entres en un, dos o en diferents altres grups, és cada vegada per nosaltres agafar més pes, perquè és molt i molt important. A data d'avui, el mapa d'actuacions de 2015 a 2023, doncs imagineu-vos, 659 participants com a cuidadors, tenim 39 cuidadors experts, hi ha hagut 95 professionals observadors, s'han fet 65 grups i han participat 27 equips d'atenció primària, 3 fundacions, 2 hospitals, un de salut mental i un hospital neurorehabilitador. Context de la pandèmia. Lògicament ens va desequilibrar. La meva sensació és que abans de la pandèmia el programa, doncs, ostres, era un plus per tots els que estaven fent atenció primària i s'estava obrint també a hospital. Per què? Perquè al final és un programa que empodera, que acompanya, que fa que no te sentis sol. Què va passar? El no poder fer ni comunitària ni grupal, d'acord? Hi va haver un delta baix. Va quedar com adormit, de cop i volta es va apagar tot, però, per altra banda, el context de la pandèmia també ens va alçar en oportunitats, i en aquest cas l'oportunitat va ser poder fer 12, fins a 12, corregeixem, Paloma, fins a 12 programes en esclerosi múltiple, tots via Teams, portats també per pacients experts, i va ser tot una aventura i una experiència, perquè indiscutiblement la majoria de persones amb esclerosi múltiples eren joves, molts d'ells treballadors, i es connectaven des de la Vall d'Aran, el Delta Ebre, des de Girona o a Manresa. I realment varen fer xarxa i semblava que havia de ser molt complicat i realment sempre s'havia estat una mica reticent des de programa fer-ho,
via online i, en canvi, la pandèmia, aquesta va ser una de les oportunitats que ens va deixar aprendre i es va aprofitar. Què més us podem explicar? Doncs bé, lliçons apreses, doncs que cada dia n'aprenem, que cada grup és diferent, que els grups de cuidadors experts, per mi cada vegada, jo ara, per exemple, em pensava que em connectaria tard perquè estava fent una presentació en un centre d'atenció primària, i la gent està amb ganes, en veu la importància, en veiem la importància de fer grups de cuidadors, cuidadors amb demència, cuidadors amb PCCs, tots els que es puguin fer. Per què? Perquè els cuidadors ho hem fet tan bé com hem pogut com a professionals sanitaris, però és veritat que en la majoria de vegades veiem molt a la persona cuidada, la persona que doncs, té la X malaltia, i el cuidador que l'acompanya, doncs moltes vegades no li prenem l'atenció que es mereix o que li hauríem de prendre. I quan el veiem sol, a vegades doncs, no sabem què és el cuidador, no? Llavors hi ha aquestes coses que tenim molt a aprendre. Sí que tots els grups són diferents. Ara, per exemple, ens hem trobat amb un grup de cuidadors en el que la necessitat que s'ha vist és que tots han anat a fer els cuidadors com a cuidadors el document de voluntats anticipades. D'altres grups, doncs, tenen, bueno, doncs cada grup tenen necessitats diferents, de manera que en la seva majoria, a més, quan s'acaba, segueixen per grups de WhatsApp, segueixen veient-se, segueixen posant experiències, coses en comú, i és que al final la màgia és que jo com a professional puc explicar moltes coses o puc acompanyar moltes coses, però quan jo visc i passo per l'experiència, aquestes coses canvien, perquè el meu prisma és diferent i probablement puc acompanyar de manera molt millor. I bueno, la veritat és que hem d'estar molt agraïdes per poder-ho fer. Moltes gràcies, Paloma i Montse. No sé si els oients tenen alguna pregunta. Ha estat una ponència molt interessant. Marta. Mira. Hola, em sentiu ara? Perdó. Sí. Hola, bueno. En primer lloc, disculpeu que m'he connectat 5 minutets tard. Llavors, potser m'he perdut alguna cosa. Vale? M'he quedat amb una frase que acaba de comentar, que quan passes per una experiència, doncs es pot compartir molt més. Ho ha comentat la senyora Montserrat Massó. Uh-huh. Llavors, jo tinc una pregunta, que s'està parlant de formar cuidadors. Òbviament, aquests programes inclouen patologies molt diferents, en aspectes mentals potser és més complicat, però en malalties cròniques, de quina és la inclusió dels propis pacients per ensenyar als cuidadors la seva vivència, perquè també coneguin des d'un punt de vista no només mèdic, sinó del punt de vista de l'experiència de pacients o experiència d'associacions de pacients, de com poder ajudar aquests cuidadors. Aquesta és una pregunta... Perdona, Marta, perdona, m'he perdut. Me la pots tornar a repetir? Perquè no sé si he entès la primera part, perdona. Sí, que tu has comentat que quan es passa per una experiència, sí, compartir-la, sí. Però clar, quan es passa amb una experiència amb un propi pacient, es pot aprendre molt més. Quina és la inclusió d'aquest programa de cuidador expert de Catalunya d'incloure que siguin els propis pacients o associacions de pacients com a formadors també? En certes patologies, ojo, que hi ha mentals no, però potser cròniques... doncs potser sí que poden ajudar, també per compartir l'experiència, eh? No sé si m'entens. Sí, ara crec que sí, perdona. No sabia si t'entenia, disculpeu-me. S'està fent. Nosaltres ara amb la Paloma acabem de parlar de la guia de programa cuidador expert, però hi ha la guia des del 2006, realment, que s'està fent la de pacient expert Catalunya. I en aquí són persones amb diferents circumstàncies, ja sigui el fet de voler deixar de fumar, o bé que pateixen d'una insuficiència cardíaca, d'un EMPOC, que prenen tractament anticoagulant, que pateixen de fibromiàlgia, que...
es forma a un pacient, a una persona que pateix qualsevol circumstància d'aquestes, se l'acompanya també amb una guia igual, són 9 setmanes de 90 minuts, sí? Amb una mateixa guia tota estructurada, tot metodològicament fet i acompanyat per diversos professionals. I aquesta persona és la que anomenarem, per exemple, si pateix d'insuficiència cardíaca, doncs la pacient expert, i es posarà també en grups fent de pacient expert i fent la formació, l'acompanyament de la guia a diferents, fins a 12 a 14 persones que també pateixen, per exemple, de diabetis o d'insuficiència cardíaca, o bé que volen deixar de fumar. Llavors, el fet en la circumstància de deixar de fumar, l'única cosa que hem de tenir present és que hagi deixat de fumar sense tractament i sense altra ajuda, no? O sigui, llavors, és un plus, perquè, o sigui, entres en els grups i moltes coses que nosaltres com a professionals a vegades donem per fet, doncs realment també ajuda moltíssim. Marta. I després una altra pregunta, perdó, que per poder ajudar t'has d'ajudar tu mateix. De dir, clar, si en aquest curs també s'inclouen eines o consells o així pels cuidadors, perquè també s'han d'autocuidar. De dir, si jo vull ajudar, primer m'he d'ajudar a mi mateixa. Vull dir, està bé jo, no sé com dir-t'ho. A veure si m'explico bé. En els programes de pacient expert, no entren, per exemple, han volgut entrar parelles, no? El típic diabètic que cuina la senyora i vol que... No, o sigui, venen les persones diabètiques, perquè són les persones les responsables. És aquella persona la responsable de la seva malaltia o no, o circumstància, d'acord? I s'ha de corresponsabilitzar de quins hàbits ha de canviar i de com fer les coses. En els programes de cuidador expert, la guia, tal com hem dit, crec, no és tant per la cura de la persona, que sí que hi ha una de les sessions que parla una mica més, no? Parlant de la com fer la cura, no? les transferències, però sobretot és per la cura del cuidador. I es tenen en compte en totes les guies, siguin circumstàncies de malaltia crònica, de deshabituació tabàquica o bé de cuidadors, els aspectes emocionals de la persona. Així com hi ha una sessió que parla en tots ells de l'entorn de... O sigui, per exemple, jo ara estic en un centre, doncs aquest centre té una població, té un barri. Quines coses em permet aquest barri, no? Que puc també incloure com a entorn social i que pot ser d'ajuda per autoresponsabilitzar-me d'aquesta, no, del que estic patint, per exemple. Ara aquí farem un grup amb diabetis. Doncs, lògicament, hi ha els parcs saludables, pot ser que hi hagin els dinamitzadors, hi hauran associacions, doncs també els assumem en totes les guies, es té en compte. Gràcies. Resolc, sí? Perfecte. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Olga. Sí, bona tarda. Moltes gràcies. M'ha agradat molt el programa de Cuidador Expert. Jo us volia fer una pregunta molt concreta. Si a dintre heu parlat d'ambulatoris, hospitals, o sigui, diversos centres, si a dintre d'aquest programa contempleu també l'àmbit de les residències. Gràcies. Paloma. Home, de fet, el cuidador és cuidador, no? Tot cuidador, tant el domicili, no? Al final la residència no deixa de ser el domicili de les persones. Per tant, sí que és cert que en aquests grups de cuidadors s'han incorporat. Al final, tu el que fas és aquell equip, no? De professionals que ho vol engegar, identifica tots els cuidadors d'aquelles persones i els convides a participar. Per tant, si hi ha cuidadors de persones que viuen a residències, serien també molt benvinguts i, de fet, han participat també, perquè, en certa manera, tenen la vivència. Potser, clar, no la tenen a casa seva, però sí que és cert que són cuidadors també, no? De la persona i han passat per tot el procés. Sí que val a dir que el cuidador expert, per exemple, pot ser que en aquell moment estigui cuidant d'aquella persona o que estigui inactiu, per dir-ho, que és el que diem nosaltres, o que tingui tota l'expertesa però no té, no, ja no està cuidant, però sí que té tot el bagatge. Però sí, qualsevol cuidador
és benvingut a participar, sigui a l'àmbit domiciliari o a l'àmbit residencial, sí. És més, dona un plus, perquè hi ha moltes, molts familiars, cuidadors, perquè estem parlant de cuidadors no assalariats, de cuidadors informals. Aleshores, clar, hi ha molts familiars que, ostres, a vegades se'ls hi proposa, m'ho invento, però aquell cuidador a lo millor és una senyora que necessita una pròtesi si s'ha d'ingressar, però de cap de les maneres es vol ingressar perquè no el vol deixar durant 2 mesos, m'ho invento, vull dir, és un suposat, en una residència. Aleshores, què ens pot passar? Que veure l'experiència dels demés, en aquest cas de que, mira, jo el tinc a hospital de dia o... És fantàstic. És el no sentir-se sol, és el veure que no sóc l'única persona que ho puc fer, el veure que aquella persona que aquí he cuidat seguirà sent cuidada, bueno, realment és fantàstic, perquè tot suma. És diferent si ho dic jo com a infermera a la consulta, que dic, no, ara t'has d'operar tu del genoll i el deixarem al geriat. Que no passi a aquella cuidadora o algú del grup que hagi passat per l'experiència i el pugui dir, mira, doncs nosaltres ho hem fet així i ha anat molt bé. Bé, és diferent. Moltes gràcies. Marta, tenies un altre comentari? Que veig amb aixecada. Sí, tan sols preguntar, no sé si és la Montserrat o la Paloma, per assabentar-nos d'aquests programes, a qui ens hem d'adreçar, on hem de buscar, si són ara proves pilots a determinats CAPs o podem anar al nostre CAP de referència i parlar-ho amb els nostres cuidadors, és un pacient, tinc cuidadora, bueno, cuidadors, de com assabentar-nos, o on està, si està publicada aquesta informació o així. Doncs pues mira, justament ara fa res, al xat us hem posat un enllaç perquè nosaltres ara bueno, estem treballant juntament amb l'Escola de Salut Catalana, no? Del Departament de Salut, i llavors el que hem fet és publicitar, per dir-ho d'alguna manera, els propers grups que farem. Aquí hem penjat els de Cuidador Expert, però ara us penjarem també l'adreça, que és els que anem fent. No obstant això, sempre us podeu apropar als vostres professionals de referència per preguntar, escolteu, en aquí ja, o si teniu algun interès també ens podeu escriure a nosaltres, Vull dir, hi ha la bústia de... Ara us la posarem aquí també, però us podeu adreçar als professionals vostres de referència o a la nostra bústia també per informar-vos. I aquesta pàgina que l'hem habilitat per això, perquè sapigueu els propers grups que es faran i una mica estar pendents per si us és del vostre interès o d'alguna persona, no?, que conegueu, que penseu que també li pot interessar. Gràcies. Moltes gràcies. D'acord, doncs moltes gràcies. Passarem a la segona ponència amb la Mar Rosàs. Ella és professora titular de bioètica a la Facultat de Ciències de la Salut de Blanquerna a la Universitat de Ramon Llull i es va doctorar en Humanitats Pensament a la Universitat Pompeu Fabra el 2012. Ens parlarà sobre interrompre el pacient. Moltes gràcies. Bé, moltes endavant. Gràcies. Hola a tots. No sé si es veu la pantalla que he compartit. Es veu, sí. Oi? Vale. Bé, abans que res, disculpeu-me que m'he connectat més tard perquè a la meva facultat han canviat les contrasenyes avui dels mails i no podia accedir al link, però ja ho hem arreglat i m'he perdut una part d'aquesta xerrada que em sap molt de greu perquè veig que està molt interessant per les preguntes. Bé, jo us volia parlar del fenomen d'interrompre els pacients, que és una pràctica molt habitual i que es fa per raons molt diverses, entre elles per anar al gra, per anar a buscar la informació que realment el professional necessita. L'he titulat Interrompre els pacients, per què no? Per què no en el doble sentit de l'expressió, és a dir, per què no hauríem de fer-ho? Però també al revés, per què no? Quin mal hi ha interrompre els pacients, no? És a dir, en el professional sanitari se li ensenya a fer una bona entrevista en el pacient i se li ensenya com anar redirigint el pacient perquè vagi cap al gra, no? Per què és dolent això? És dolent això? Aquesta és la pregunta d'avui. I us ho voldria explicar en base a una recerca que vaig fer deu fer un parell d'anys, perquè em van fascinar una sèrie d'estudis que es van posar de moda a publicar al British Medical Journal, que deveu conèixer, és una revista acadèmica britànica, i es va posar de moda fer el segon estudi, que era mesurar quants segons parla un pacient abans de ser interromput pel metge o el sanitari.
aquests articles, el seu objectiu era merament numèric, quantificar, dir quants segons, 22, 23, 27, 40. Són articles quantis, totalment quantis, quantitatius. Però és cert que en la introducció dels articles o en la part final de discussió hi apareixen, com qui no vol la cosa, com si es colessin per allà al mig, opinions dels seus autors sobre per què s'interrompen els pacients, sobre per què no s'haurien d'interrompre o sobre per què sí que s'haurien d'interrompre. I llavors, bàsicament vaig fer un recull de tots aquests articles que es van posar de moda als anys 80, 90 i 2000 per intentar identificar totes aquestes creences i opinions, no?, que es colaven en aquests articles. I és el que us explicaré avui. Us explicaré per quines raons, segons aquests autors, s'interromp els pacients, per quines raons, segons aquests autors, caldria interrompre menys els pacients i, en tercer lloc, una cosa que a mi em va semblar molt significativa, per què, és a dir, aquests estudis que estan fets bàsicament per metges, no són estudis biomèdics pròpiament, però estan fets per metges, quan diuen per quina raó hauríem d'interrompre menys els pacients, menystenen completament, ignoren completament les raons molt potents que estan defensant en aquella època i avui en dia l'antropologia de la salut, la medicina narrativa i les medical humanities. Per tant, la presentació seguirà aquesta estructura, no? Els estudis sobre quan es triga a interrompre els pacients, les raons per interrompre'ls, les raons per no interrompre'ls, segons els estudis, i finalment, raons alternatives per no interrompre els pacients que aquests estudis ignoren, i llavors discutirem amb vosaltres a veure si ho veieu així, si ho practiqueu així o no. El resultat d'aquesta recerca es va publicar aquí, en aquesta revista, Culture, Medicine and Psychiatry, i una versió molt reduïda es va publicar al diari Ara, fa uns mesos, potser fa gairebé un any. Què diuen aquests estudis? En trio només un parell, perquè per no allargar-nos. El primer dels estudis diu que de mitjana es triga a interrompre els pacients 18 segons. El pacient comença a parlar i als 18 segons se l'interromp. Un altre estudi d'Estats Units diu que la mitjana és una mica superior, són 23 segons. I encara un altre estudi, en el qual es va replicar aquest segon, diu que a l'estat espanyol la mitjana és també de 23 segons. Segons aquests autors, per quines raons s'interromp els pacients? Què diuen? Diuen bàsicament dos arguments. El primer és, com ja és esperable, per manca de temps. Interrompem els pacients perquè no tenim temps per perdre. Llavors parlen de limitació del temps, parlen de la pressió en termes de temps, que és una pressió que no, que els metges experimenteu moltíssim. Aquí, entre parèntesis, poso els autors de cada article perquè veieu que són articles molt diversos, n'hi ha molts. Uns altres parlen de restriccions molt severes pel que fa al temps. Uns altres diuen que els horaris que tenen els metges són aclaparadors. Tenen un pacient darrere l'altre i no poden dedicar-hi gaires segons. Després hi ha un altre argument que donen aquests autors que tenen a veure amb el que vaig anomenar el mite del pacient verborreic. És a dir, segons aquests estudis, hi ha una creença molt estesa que si no aturem el pacient, les visites consumiran molt de temps i destrotaran els horaris. Es creu que hi ha molts pacients que tenen una autèntica verborrea, i es posa amb aquestes paraules. Es diu que els pacients, si no vigilem, se'n van per les branques i que és tasca del metge o del sanitari redirigir-ho per evitar que se'n vagin per les branques. D'aquí un moment ens preguntarem què són les branques, què és el tronc i què són les branques. Què és aquesta informació troncal i aquesta de les branques? És així realment? Un altre article diu que si se'ls dona, que estarà, diríem, rienda suelta, aclapararan els professionals perquè no callaran. I finalment, els articles deixen veure la idea que si no aturem els pacients, es col·lapsarà el sistema sanitari sencer. Gairebé fa riure quan ho llegeixes, però la creença és aquesta. És a dir, que els pacients tenen moltes ganes de parlar i nosaltres no tenim temps. Llavors, es va posar de moda fer un segon tipus d'estudis, que va consistir a demanar als metges, a uns quants metges, que no interrompessin els pacients
i a mesurar quants segons parlen els pacients si ningú els interromp, quants segons parlen en la seva primera intervenció. A una clínica neurològica de Londres, la mitjana va ser de 1 minut i 40 segons. No? Si ningú interromp el pacient, parla això. Un altre estudi va concloure 23 segons. Un ambulatori de Basilea deia que de més de 300 pacients, el 78% no van parlar més de 2 minuts seguits, la meitat van parlar menys d'un minut i que només 7 van parlar més de 5 minuts. És a dir, aquests estudis van permetre anar desmuntant el mite del pacient verborreic. És a dir, la majoria de pacients parlen menys d'un minut o un minut. Sí que de tant en tant hi ha algun que parla molt. I segurament els que sou sanitaris heu tingut pacients que parlen molt i que recordareu tota la vida. Però aquests, segons aquests estudis, són molt pocs. La majoria no parlen gaire. A Israel, la meitat dels pacients van parlar menys de 21 segons. I en una clínica oftalmològica del Regne Unit, la meitat dels pacients van parlar menys de 30 segons. Per tant, les conclusions d'aquests estudis és no és veritat que els pacients parlin tant. Per tant, no cal que els interrompem. Deixem-los parlar perquè no ens col·lapsaran el sistema sanitari. Això fa molta por, perquè el dia que te'n toqui un o dos de verborreics, se't col·lapsa el teu horari. Però en general, no, podríem deixar parlar-los més. Van concloure aquests estudis. Per quines raons no hauríem d'interrompre els pacients? Aquests articles, com qui no vol la cosa, deixaven entreveure les opinions. No eren més que opinions, és a dir, no, així com les xifres eren el resultat d'un estudi, la resta d'opinions, és a dir, les opinions eren pròpies seves de l'autor, no es recolzaven en cap mena d'evidència empírica, no? I per això m'interessen, és a dir, perquè malgrat no haver-hi evidència empírica, aquests metges s'atrevien a opinar, no? I voldria contrastar l'opinió amb el que en penseu vosaltres. Primer diuen, no és bo interrompre'ls perquè és contraproduent en termes de temps. Un d'aquests estudis es titulava, en anglès, Oh, per cert, i explicava que si tu interromps un pacient al principi, el pacient, com que és educat, et contestarà el que li preguntis, et seguirà, i quan tu ja hagis acabat la visita, has fet un diagnòstic, has proposat un tractament, quan ja estàs tancant, llavors, alguns dels pacients a qui has interromput et diran «Ah, per cert!» I llavors deixaran caure una bomba de l'estil «Ah, per cert, sóc diabètic!» Cosa que, a vegades, et fa canviar el diagnòstic o et fa canviar el tractament, etc. Per tant, la idea és no interrompis els pacients perquè llavors hauràs de reobrir una altra vegada la visita, tornar a començar a repreguntar i llavors sí que t'allargaràs molt més. La segona raó que aquests articles esgrimeixen per no interrompre els pacients és que, bàsicament, si no els interrompem, estan més contents. I això sembla una obvietat. A ningú li agrada gaire que l'interrompin. Tot i que aquests estudis no ho diuen, n'hi ha altres que sí que expliquen que la satisfacció del pacient amb el metge o amb el sanitari té molt a veure amb l'adhesió del pacient al tractament. Quants pacients no segueixen els tractaments? Quants pacients heu tingut? Us han dit que sí a tot, sabent que no ho farien. És a dir, ells ja saben que no ho faran, però us diuen que sí a tot. De més, de fet, us diria, quants de vosaltres, no en el vostre rol de metge o de sanitari, sinó en el vostre rol de pacient, heu fet això, heu anat al metge, li heu dit que sí a tot, no us ha inspirat confiança, no esteu contents amb el que us ha dit i no pensàveu fer el que us va dir, però li vau dir que d'acord, no? Per tant, la satisfacció del pacient no és bona només pels efectes psicològics que té d'estar content, sinó perquè promou l'adhesió al tractament. Una altra raó per no interrompre els pacients d'aquest article és, com dèiem, que contra el que se sol pensar, la majoria de pacients, si no els interrompem, no parlen més d'un minut. I una quarta raó, segons alguns estudis, és que el que diu el pacient després del segon 22, i això s'ha mesurat, moltes vegades és rellevant pel diagnòstic. Per tant, si els interrompem abans del segon 22, ens perdem una informació molt rellevant. Per tant, en resum,
La idea d'aquests articles és no hauríem d'interrompre els pacients perquè això millora el diagnòstic. Dit d'una altra manera, no només si no els interrompem no hi perdem temps, on perdem molt poc, perdem només segons, sinó que hi guanyem en eficàcia. És a dir, i a veure si compartiu aquesta idea. Segons tots aquests estudis, fins i tot pels autors partidaris de no interrompre el pacient, l'única raó legítima per no interrompre el pacient és que la informació que recollim és útil pel diagnòstic. Però la resta d'informació que surt, que en surt moltíssima, informació de sentiments, de relacions sentimentals, de temes professionals, d'angoixes, de preocupacions, tota la resta d'informació, segons aquests estudis, no? Fins i tot pels partidaris de no interrompre, no són útils per res. Llavors, l'única informació que des d'aquest punt de vista és útil és la tríada, crec, de quins símptomes té el pacient, amb quina intensitat i quan fa que els té. I això és una cosa que aprenem des de petits. Des de petits, quan anem al metge i ens pregunta què et passa, tu aprens que no li has de dir tot el que et passa pel cap. No li has de dir que et preocupa que no podràs fer aquell examen, que et preocupa que no podràs jugar al pati, que et preocupa. No, el que tu li has de dir és què et passa, amb quina intensitat i des de quan. Llavors em pregunto, hi ha altres raons per no interrompre els pacients? Hi ha altra informació que sigui rellevant? En una època en què parlem de l'atenció centrada en el pacient, per exemple, i això no és un fenomen nou, és un fenomen que ja té potser 30, 40 anys, no? Hauria de ser evident que l'única informació rellevant no és aquella que ens du el diagnòstic. Però, malgrat això, articles escrits encara fa molt poc, no? Només posen èmfasi en això. I aquí voldria explicar-vos aquesta qüestió. Qualsevol disciplina, en el nostre cas la biomedicina, té un model epistemològic. Epistemologia ve del grec episteme, que vol dir coneixement, i l'epistemologia és la disciplina que estableix quina informació és vàlida i quina informació no és vàlida. L'epistemologia, o més aviat, estableix quins requisits ha de complir la informació perquè sigui considerada vàlida i quins requisits no ha de complir la informació perquè sigui considerada vàlida. En biomedicina hi ha un model epistemològic molt clar, que ara intentaré explicar, que es remunta al segle XVI amb Andreas Vesalius, no sé si el coneixeu, perdoneu un segon, em sentiu, em veieu bé? Sí. Vale, que com que sí, no us sento no us, sí, i no us veig, sí. Vale. Disculpeu, torno a compartir. Andreas Vesalius va ser un metge flamenc molt important que va escriure un tractat en el qual per primera vegada es van difondre imatges del cos humà per dins. Es parla dels seus homes musculars. És a dir, abans havíem observat, si coneixeu Galè, per exemple, segle II i III, s'havien observat animals per dins, amb disseccions de cadàvers d'animals, i el que havíem pogut observar d'anatomia animal s'havia aplicat a l'ésser humà. Però no s'havia pogut observar o no s'havia pogut difondre observacions directes de l'anatomia humana per dins. Vesalius va fer el primer tractat que va circular, a més amb uns gravats que tenen molt de valor artístic, perquè són gravats renaixentistes fets per un deixeble de Ticià, del pintor italià. Aquest tractat és fonamental perquè es considera que per primera vegada presenta el cos humà com a màquina. I aquesta idea és una idea crucial del nostre model epistemològic i del nostre model biomèdic. És a dir, per la biomedicina el cos s'entén com una màquina i quan no funciona és perquè alguna peça de la màquina no funciona. Això, que per nosaltres és evident, és una idea que comença a quallar al segle XVI. Abans, per la medicina hipocràtica, galena, etc., la salut no s'entenia com una màquina que funciona bé, un engranatge que funciona bé,
La salut s'entenia com l'equilibri d'una sèrie d'humors, no sé si us sona, la flema, la pituïta, la bilis groga, no? Era un altre concepte radicalment diferent. Llavors, uns anys més tard, Descartes, el filòsof francès, a la seva sisena meditació, compara la persona malalta amb un rellotge trencat, reforçant aquesta idea. Per tant, no és només que Vesalius i Descartes estiguin impulsant aquesta idea o fomentant aquesta idea, sinó que les seves obres també reflecteixen alguna idea que comença a estendre's en aquesta època. La idea que l'home és com un engranatge, que si està malalt és perquè alguna peça està malament. I el que ha de fer el metge és identificar aquesta peça. Per tant, el que digui al pacient només m'interessa si m'ajuda a identificar aquesta peça. Per això, la proliferació de proves diagnòstiques, ressonàncies magnètiques, radiografies, electromiografies, TACs, PET-TACs, etc, etc, etc. La veu del pacient només és rellevant, des d'aquest model epistemològic, si contribueix a ajudar-me a localitzar la peça que funciona malament. Si no, la veu del pacient ens molesta, és un soroll que ens molesta, i el que fem és silenciar-ho, redirigir-ho, amb bona fe. Al segle XVIII, un metge francès molt important, Bichat, va posar per escrit aquesta idea i la va desenvolupar amb calma. Ell va ser el pare de la histologia i la patologia modernes, que té molt de mèrit perquè no tenia microscopi, i va dir que la patologia, sigui del tipus que sigui, és sempre la conseqüència d'una lesió en els teixits. Pot ser una lesió microscòpica. És a dir, la patologia, tant sigui física com mental, sempre té darrere una causa potencialment identificable, és a dir, potencialment visible, i és tasca del metge identificar aquest teixit lesionat. No? En anglès diuen un tissue damage. I per fer això, no cal saber pràcticament res de l'experiència del pacient. Simplement quins símptomes té, la intensitat i la durada. La resta de coses que ens pugui explicar, com a molt, si té, no, altres diagnòstics, no, des d'aquest model epistemològic és totalment irrellevant. És cert, i tot aquest discurs va ser reforçat per altres metges com Husserl i per filòsofs com Auguste Comte, per exemple, i aquí va desembocar la medicina o va quallar la medicina positivista, que diem, no? És cert que ja des dels anys 70 es comença a promoure el model que anomenem biopsicosocial, que segur que coneixeu, que intenta subratllar que tant a l'hora de diagnosticar com a l'hora de fer un tractament cal tenir en compte no només la dimensió biomèdica, sinó també la vida del pacient, el seu estil de vida, les seves creences, les seves opinions, els seus valors, no? Però malgrat això, la tasca fonamental del metge segueix sent, no, si no m'equivoco, la que us dic, almenys des d'aquests estudis que vaig estar estudiant. Hi ha un estudiós de la medicina, el Javier Moscoso, que té una història del dolor molt bona, que diu que en el món actual el metge, en la seva tasca, fa èmfasi en la geografia, en localitzar, en visualitzar l'espai de la malaltia, en veure-la, en identificar-lo, i no en la història, no? En el relat del pacient, en la seva veu. Per això tenim pacients que els diem, no, és que vostè no té res, perquè les proves no mostren res, vostè està perfectament. I el pacient diu, em trobo molt malament. I per això, quan finalment una prova mostra que hi ha algun tissue damage, alguna lesió en els teixits, el pacient ho celebra. És un eureka, és un per fi. O sigui, hi ha pacients que celebren trobar la causa de la patologia, no? Quan d'entrada ens podria semblar una condemna trobar una causa o una patologia. Llavors, ja per acabar i per parlar amb vosaltres, aquests articles no esmenten en cap cas altres raons per no interrompre els pacients. Hi ha altres raons per no interrompre'ls? Per què convé que escoltem informacions irrellevant des del punt de vista biomèdic, com sentiments, anècdotes, preocupacions, relats de relacions familiars complicades, culebrons familiars, melodrames diversos.
D'una banda, no, com deia fa un moment, perquè ja des del model biopsicosocial dels anys 70 podrem dissenyar un tractament més adequat. És a dir, el millor tractament no té en compte només la dimensió biomèdica, té en compte també l'estil de vida de la persona, si allò és compatible amb la seva feina, si és compatible amb les tasques que fa a casa, si és compatible amb les seves possibilitats econòmiques, si és compatible amb les seves creences, no? D'una banda. En segon lloc, per què hi ha altres motius per escoltar amb calma el pacient? Aquí és molt interessant que a partir dels anys 80 van començar a treballar conjuntament la narratologia, que estudia com descrivim la vida, com narrem la vida, i l'antropologia de la salut, que estudia com cada comunitat experimenta de forma diferent la malaltia. I van començar a treballar conjuntament per explicar com la manera com el pacient descriu la malaltia, la manera com narra la malaltia i la manera com familiars, amics, metges, administració o la feina narren la malaltia condiciona normalment com algú experimenta la malaltia. És a dir, depèn de quin relat fem, el nostre pacient sentirà vergonya, sentirà culpa i, per tant, dissimularà el que té. Depèn de quin relat fem, el pacient despertarà compassió. Llavors, els antropòlegs de la salut van explicar que qualsevol pacient, quan de cop a la seva vida arriba una malaltia molt greu, la seva vida es parteix en dos, hi ha una interrupció biogràfica. Els antics relats que articulen passat, present i futur sobre la pròpia vida deixen de servir i ha de crear un nou relat sobre la seva vida que li permeti dotar la vida d'un sentit i articular el seu jo que ha quedat com desarticulat amb aquesta malaltia. Llavors, aquest nou relat que es forjarà depèn del que li diguem la resta de persones i també diguem, també depèn de si té una audiència per forjar aquest nou relat. Arthur Frank, que és un sociòleg de la malaltia molt important, té un llibre molt interessant titulat The Wounded Storyteller, el pacient, o el que explica històries, que està ferit, el pacient ferit que explica històries, que diu el pacient necessita interlocutar amb el seu metge per anar forjant un nou relat i per anar creant un nou sentit de la seva identitat. La identitat no és una cosa estable, inalterable. La identitat, diuen alguns filòsofs, és el resultat del que ens expliquem sobre nosaltres mateixos. Per tant, cal un interlocutor, calen uns interlocutors. Llavors, això que fem des de l'àmbit biomèdic de silenciar els pacients, redirigir-los, moltes vegades els està privant de forjar un nou relat. I això que fem com a amics, com a familiars de malalts, que és quan ens expliquen certes coses els nostres amics i familiars malalts, silenciar-los o redirigir-los perquè ens expliquin només allò positiu. Arthur Frank diu que els relats que més ens agraden són els relats de triomf, els relats que s'acaben bé. Ens agrada sentir pacients optimistes, pacients que es fixen en les bones senyals, en els bons resultats, i el que fem és silenciar les males notícies. No et fixis en això. Que no veus que l'analítica ha sortit molt millor? No pensis en això, no siguis negatiu. Doncs tot això, amb tot això estem privant el pacient de la possibilitat de forjar, no?, un nou relat que realment necessita. En tercer lloc, com diu Arthur Frank, cal que escoltem el pacient perquè els relats de malaltia han de ser honrats sí o sí, com un imperatiu ètic, com un imperatiu moral, encara que no ens serveixi per res fer-ho, no? I finalment, aquí és interessant que hi ha alguns teòrics que diuen, i amb això acabo, que tot i que ens sembla que els pacients tendeixen a la verborrea, en realitat molts pacients tendeixen a autosilenciar-se, a no explicar moltes coses, perquè des de petit hem après estructures retòriques per fer servir quan anem al metge. I llavors, hi ha coses que hem après que no havíem d'explicar. Hi ha sentiments que hem après que no havíem d'explicar. Hi ha símptomes que hem après que no havíem d'explicar. Hi ha pors que hem après que no havíem d'explicar. Especialment vinculades a la femta, al sistema digestiu, a la sexualitat, no? Per culpa, per vergonya. Llavors, moltes vegades hi ha pacients que no ens expliquen algunes coses que són rellevants. Llavors, hem d'animar-los a parlar. I, finalment, cal que creem una relació de confiança. Això és fonamental, ja ho sabem i no m'hi entretindré.
perquè des del punt de vista de la filosofia del llenguatge, el llenguatge no té només una funció informativa. El metge informa i el pacient rep la informació. No? Aquest clàssic esquema de la comunicació, no? L'emissor emet un missatge i el receptor rep el missatge, el descodifica i l'entén. El llenguatge no funciona d'aquesta manera, és a dir, el llenguatge no té una funció només informativa. El llenguatge moltes vegades té una funció afectiva, afectiva amb mà, d'afecte, de carinyo, diguéssim. Que és a dir, a través de les converses, jo no només rebo i emeto informació. Estic emetent i rebent afecte. Quan parlo amb els meus amics, la majoria de vegades el que faig no és intercanviar informació. El que faig és parlar de qualsevol cosa irrellevant com una manera d'establir el vincle. Podem parlar del temps, de que bonic el vestit que portes, de coses irrellevants, però el que estem fent és establir un vincle de confiança. I això es fa amb temps. No? Quan vaig fer aquest estudi, vaig publicar l'article a l'Ara i just coincidia en quan des de l'àmbit sanitari s'estava demanant més minuts per pacient, no? I això són arguments que ajuden, empenyen en aquest sentit. És a dir, que... no em repeteixo. Ja per acabar, tot plegat té a veure amb una distinció que es fa en antropologia. En llengües romàniques tenim només una paraula per dir malaltia. Malaltia, enfermedad, maladia en francès. Però en anglès tenen com a mínim tres paraules diferents. Disease, illness i sickness. La disease és la dimensió estrictament biomèdica. Aquest pacient té càncer, té diabetis. La illness és la dimensió subjectiva, com el pacient viu la malaltia, com l'experimenta, com és el seu dia a dia, com són les seves emocions, les seves relacions. Això ho estudia la psicologia i l'antropologia. I la sickness és la reacció social de la malaltia. Hi ha malalties que desperten compassió. Hi ha malalties que en alguns contextos culturals desperten escepticisme. I si s'ho inventa? I si és un cuentista? I si és una debilutxa, simplement? Això ho estudia la sociologia de la salut. Llavors, els antropòlegs de la salut tenen molt clar que la disease, la illness i les sickness interactuen entre elles. I, per tant, no té cap sentit que abordem un pacient des d'una dimensió estrictament biomèdica, perquè la seva vivència de la malaltia i la recepció de la malaltia en el seu entorn és fonamental, no?, per aquesta disease. Bé, ho deixo aquí i simplement us volia preguntar, no?, si interrompeu els pacients, per què sí, per què no, si creieu que caldria fer-ho diferent i quina informació us sembla necessària recollir, no?, quan parlem amb els pacients. Ho deixo aquí i deixo de compartir pantalla. Moltes gràcies, Mar. Ha estat una ponència molt interessant. Veig que la Marta ja té un comentari i una pregunta. Així que endavant, Marta. Hola. Tinc diverses preguntes. El primer, que l'últim que ha dit és el terme del vincle de la confiança, no? Sí. I és en termes de més minuts o més formació als professionals sanitaris en termes una mica de escolta, compassió, no sé com dir-ho. Sí. Perquè a vegades jo vaig mirar a tres universitats de medicina i a cap d'elles hi havia una assignatura que parlés de l'aspecte del tracte amb el pacient. Punto número uno. I després de que has comentat, que la majoria no parlem gaire. Jo parlo com a pacient, no? De dir, i si dintre d'aquesta formació que reben els professionals sanitaris se'ls hi fa una mica de remarc o d'èmfasi de formar els seus pacients per preparar-los la visita. Agafeu informació perquè quan me la vingueu aquí a donar, pues, que la tingueu preparada, no? Que no. Des de quan fa temps que tens dolor? Oh, una setmana, potser fa dues. No? De quina formació també es fa als professionals sanitaris, perquè heu d'entendre que els pacients arribem una mica espantats a la visita i que necessitem aquest punt una mica de que potser és egoista el que estic dient com a pacient, no? De que sigueu vosaltres els primers que obriu una mica la breda a aquesta relació de comunicació. Gràcies.
Moltíssimes gràcies, Marta. Són dos temes molt importants. Intento respondre ràpid perquè entenc que anem curts de temps. Sí. Pel que fa al tema de la formació, clar, això és fonamental. Als Estats Units s'imparteixen classes i assignatures del que es diu Narrative Medicine, medicina narrativa. Narrative Medicine, sí. Ho coneixeu, no? Sí. Això ho va forjar la Rita Sharon, que és una acadèmica americana. Aquí a Espanya no existeix, eh? Com? No, no, clar que no existeix. Sí, sí. La Rita Sharon l'any 2007 va escriure un llibre que es diu Narrative Medicine, on recollia totes experiències que ella tenia i on promovia això. Llavors, hi ha universitats que fan classes sobre això. Jo dono classes d'antropologia de la salut a la Facultat de Ciències de la Salut de Blanquerna i en parlem amb futurs infermeres, fisios i farmacèutics, però no és una assignatura sencera sobre el tema. Evidentment, això és fonamental i, com deies, no té tant a veure amb quants minuts dediquem, no? Sinó amb una certa actitud. Crec que el llibre de la Rita Sharon dona moltes pistes sobre com fer-ho, sobre quina és l'actitud, no? a tenir. I pel que fa a la idea de preparar la visita amb el pacient, em sembla una idea excepcional, és una idea molt bona, però això requereix per part dels professionals sanitaris una actitud d'humilitat, també. És a dir, cada vegada ens trobem més que hi ha pacients experts, hi ha pacients que en saben molt de la seva malaltia, sobretot pacients amb malalties rares, que en saben més que el metge a vegades. Com s'ho pren això el metge? Quan t'arriba... No? Jo, per exemple, tinc una patologia rara, molt, molt estranya, molt estranya. No us podeu imaginar tots els papers que m'he llegit sobre la malaltia. Alguns els he entès només a mitges, perquè jo no soc metge, però els tinc tots subratllats, marcats. Llavors, quan vaig al metge, vaig amb tot el meu arsenal. Clar, la primera vegada em vaig adonar que el metge s'ho va prendre molt malament. I li vaig donar un dels papers de dir, se'l podria llegir, crec que aquí hi ha una clau per un tractament, i em va rebutjar el paper. Jo no ho podia entendre, dir, però... Si jo vull col·laborar, sóc una pacient col·laboradora. Llavors, entenc que jo devia sonar, jo em veia a mi mateix com a pacient col·laboradora, però jo devia sonar com a pacient arrogant, com a pacient sobrada, com a pacient invasora, no? Per tant, això requereix una actitud per part dels metges que no és tan fàcil de tenir i també una per part dels pacients, no? De fet, tu deies, en el fons, estaves dient, Marta, que potser... gairebé que els metges passessin una mena de qüestionari previ per anar pensant, no?, sobre la visita. No sé si és més bé... No és tan ben bé un qüestionari de que animin, a nivell formatiu, de que animin els... Recull les teves dades. Recull quan tens dolor. Quin dia tens més dolor. Sí. Jo què sé. Fica el del 0 al 10. Pues, saps? I una mica preparar... Quines preguntes tens sobre la teva medicació? De parlar amb el pacient, perquè a vegades els pacients arribem quan ja estàs diagnosticat de fa molt de temps, ja saps el que tens, però quan al principi cau un diagnòstic, hòstia, has més perdut que una sabata, perdó, i que el metge t'animi una mica a preparar-te en aquestes inquietuds o preguntes o escolta'm, de dir, pues, busca medicacions noves, que sé, he vist això, doncs pues no, per tu no, no sé. Sí. Sí. Això, clar, en antropologia de la salut s'ha estudiat molt com... és a dir, el tema del poder en les visites mèdiques. I el que fa preguntes és el que té el poder, és el que té la batuta en aquell moment. Llavors, quan el metge et pregunta o et diu, fixa't en això, fixa't en allò altre, està ell orquestrant la visita, no? I pel metge és molt important... mantenir el control de l'estructura de la visita. Llavors, això que dius està molt bé perquè li permeten al pacient ser participatiu sense desestructurar la visita. No? Correcte, exacte. No? Sí, té molt de sentit. Té molt de sentit. I no, com vaig fer jo aquella vegada, que és que jo venia amb la visita ja planificada per mi. Jo tenia la meva llista de coses, llarguíssima, de preguntes a fer, de qüestions a fer, i això era profundament incòmode pel metge, que no podia fer la seva feina. Jo no li deixava fer la seva feina. No? Sí. Gràcies. No, a tu, Marta. Bueno, i ja ens passem una miqueta. No sé si hi ha algun comentari ràpid més o alguna pregunta més. Si no, anirem tancant. I, bé, bueno, veig que la Montse diu, no? Ah, sí. Que l'arrogància serà una acompanyada de por. Mm. I els professionals de la salut ens protegim marcant distàncies, però no podem obviar que en qualsevol moment podem passar a ser pacient. I llavors necessitarem el que no ens hem treballat. Sí. Sí, en fi. Bueno, un debat que seria molt llarg i molt interessant,
Bueno, desitjar-vos bon estiu a tots. Nosaltres les sessions les reprendrem al setembre. I moltes gràcies a tots per connectar-vos. Que vagi gràcies molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona tarda. Adéu. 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 Adéu.